Doncs els grups continuen actuant aquí a la plaça del Mercadal. Ens diuen que en aquests moments s'està preparant ja el pilar a les portes de la Prioral, aquest pilar que els xiquets de Reus novament portaran caminant, i que a la tronada ens acompanya Francesc Felip. Bona nit. Hola, bona nit, què tal? Vostès tenen avui el seu moment culminant, per les festes majors per la festa major de Sant Pere, el moment culminant dels guardadors de la tronada. Evidentment, nosaltres avui disfrutem moltíssim de la tronada, com tots els reusencs, i a més tenim la funció de preservar aquesta tronada, i és un honor per nosaltres poder estar a la plaça, actualment amb 3 dels membres dels guardadors, que som 12, hi ha el company... A Catalunya és el de Serra Llonga, ells han optat per adoptar la figura del Carrasclet, el Pere Joan Marçó. Em sembla una molt bona idea, perquè es pot construir un ball parlat nou, no s'ha d'agafar necessàriament un text del segle XVIII o del segle XIX, però bé, evidentment aquest és el repte que tenen, sí. Salvador, ara els veiem en pantalla, gent molt jove, mossèn Joan de Vic. Com la cuidem, aquesta gent? Com es manté aquesta benzina, que és el motor, en definitiva, de tots aquests elements? Jo penso que hi ha moltes d'aquestes colles que ja tenen la seva dinàmica pròpia, que són gent, en alguns casos, que pertanyen a altres entitats, en altres però que tenen la seva vida com a colla, no? I que, per tant, que fan de la seva sortida